gente! Ha sigut Sant Valentí i anem a fer una recepta de Sant Valentí que jo li volia fer a Rebe i no la vaig poder fer perquè no n'hi havia freses. És una que al final m'he dignat, se l'he ensenyat, no se la faré jo, la farem les dos. Plan de pareja, doble Sant Valentí, loco. Ja no és Sant Valentí perquè vull que és setge o no sé què, però lo important és el plan conjunto. Efectivament. Com jo vaig anar al Consum i no n'hi havia freses, anem a veure si és un Wally o que és la tenda de comerç local que tenim en el nostre carrer de freses. Vamos a ello. Casi te atropella. No, a tu, que A tu, no a tu. estaves mirant. A veure, quan solen costar les freses? Jo no tinc ni idea. Jo crec que està molt bé. Tots són senyals perquè la caixa és en forma de cor. Tu sabes que no necesitamos la mantequilla. Però jo no puc entrar en freses al Consum. Espera fora. I tu pilles nata i mantequilla. Vols que pille nata? Pilla-la. «100 grams de farina». Hola! Per ara. Després a lo millor és més. Crec que és més, no? Vaca Lola, la vaca Lola. 15 grams de llevat. Ole. ...200 mil·lilitres de llet. Rebes està rentant les dents a les 7 de la vesprada. Bueno, ara de fermentar, quant de rato? 25 minuts. Així que anem a ser persones responsables i seguir treballant un ratet i després ja, mentre acaba de fer la segona fermentació, anirem al gym. Hi ha una pudenta, gente. Anem a seguir en la recepta i anem al gym. Són les 8 i... No, però... Les 9, gente. Ah, no, les 8 i mitja. Menos mal, perquè ha d'estar com 1 hora i pico fermentant. Mireu que guapo. Oh, amor, huele genial. mil·lilitres de llet. Després necessitem 450 de farina, 2 ous, 50 de sucre, que li tirarem edulcorant perquè tinc ja el sucre. Pues donde pone 10, ahí. Aprèn matemàtiques en Marta i Rebe. I 2 de sal. Ahí portes 100. Ya, te has pasado. Así amasaba, así, así. Así amasaba, así, así. Así amasaba, así, así. Así amasaba que yo la vi. Rebe acaba de preparar la masa. I vaig a tallar-li freses. Recalcar que això són els nostres de la nostra companya que porta un mes ahí. Així que no mos digueu guarres perquè el nostre està tot rentat. Mireu. Uole. I net. ¿Quieres probar una fresa? ¿La has probado? No, yo no. ¿Quieres probarla? No. Voy. A ver, esta tiene buena pinta. No, pues déjala. ¿No? Toma. Está buena. ¿Te gusta? Sí. ¿Cómo la ves tú la masa? Mira. No sé si meterle alguna más. Y la masa va al tupper. ¿Eh? La masa va al tupper. Sí. Les freses van 1 hora i pico a 150, te dic, Es que no me... a l'air fryer. I li hem de tirar un poquet de sucre o lo que tingueu.
Bueno, anem al gym. Rebé, no sé on se matarà. Però bueno, anem al gym mentre tot fermenta una hora i pico. No sé si vos ficaré vídeos de gym perquè no tinc bateria, entonces vaig deixar el mòbil així. No sé si en el de Rebé gravarem alguna cosa. Portem un mes sense anar. És heavy. La sort que tenim és que realment paguem poc, entonces no te fa tant de mal no anar. Lo roïn és que físicament mos fa falta. Tant a mi per a la meva vida i per a millorar corrents, com a Rebé per al futbol. Entonces n'hi ha que ficar-se les piles. L'únic que a Rebé ara se li acaba en març. O sigui, li queda nada. Acabem de tornar del gym, gente, i posem a contar una cosa. Mireu, si fa temps que no anàvem al gym, que arribem, i li dic a Rebe, no he agafat la beguda que m'havia preparat. Però és que a banda, entrem ja dins, i li dic, no hemos cogido toalla. O sigui, anàvem, ni portava aigua ni res, anàvem despistades. Anem a pasar el ratet y ya está. Hem utilitzat l'aigua de su hora de toalla perquè fa Rebe. Bueno, entonces nos vamos, ¿no? I dic, ja que un minut. Hem utilitzat l'aigua de su hora de toalla i hem entrenat un ratet. Anem a acabar la recepta. Vale, ara en això n'hi ha que fer n'hi ha que expandir-ho. Hem decidit... Dime. En el Telepife lleva una cosa. Sí, de jamón york i formatge. No, y de Ah, de no? chocolate también. Ah, pues mai l'he provat. Hem decidit fer-ho en nocilla perquè ho feia en algo de mantequilla o no sé què i no teníem. Lo pitjor és que al principi li he dit a Rebe, ai, nos faltarà mantequilla, i després he pensat, no, podem fer-ho en oli. Claro, lo que no sabia és que era pa un relleno. Ah, chicos y chiques, con Marta está ahí. Uy, hay que vayan. Vaig a terminar, que és agafar, acabar, què he dit? Terminar. Acabar les freses, o com se diu en valencià. Estan ahí. Les anem a tallar, a ficar ahí damunt i al forn i ja està. Asesina, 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 asesina.